Sí, hi ha moltes, és a dir, hi ha diferents tipus de racisme institucional. El que estem vivint avui té una finalitat com d'exemplificar una manera molt fràgil i molt vulnerable d'aplicar l'estat de dret, i en aquest cas el que volen fer és escarmentar tots els activismes, no només l'activisme que té a veure amb la defensa dels drets de la comunitat musulmana, sinó els drets humans en general. El Mohamed aquí a Reus era una persona, és de fet una persona exemplar i ho seguirà sent, i bueno, després de la concentració d'avui el que esperem nosaltres és que es mobilitzin coses per poder tenir aquí a casa no només un activista sinó un veí. Que realment si tinguéssim alguna resposta, si realment tinguéssim alguna descripció del motiu pel qual s'ha expulsat el Mohamed, però no hi ha una descriptiva clara, és a dir, no hi és. Aleshores, per això l'única cosa que podem entendre nosaltres és que l'objectiu d'això és escarmentar-nos a tots els activistes en general, sobretot els que tenen a veure amb la defensa dels drets de la comunitat musulmana, per marcar una línia, no? Una línia de les persones que vinguin del mestissatge d'altres cultures que aquí a Catalunya vulguin reivindicar els drets de les persones seran escarmentades. Això és intolerable. Ara comencem una altra etapa, una altra via, no? La via judicial, perquè fins ara, al ser una expulsió, diguem, administrativa, no teníem dret a entrar-ho als jutges, no? De fer un judici, no? Però ara amb l'expulsió executada tenim el dret de fer una querella, i això és el que farà el nostre advocat, és presentar una denúncia, una querella contra les formes que s'han fet les coses i contra la causa en general. I mai han sigut capaços de portar cap prova. El relat policial és el mateix que es va fer servir durant la denegació per la denegació de la nacionalitat espanyola, i el mateix relat policial s'ha fet servir per l'expulsió. Però després d'això mai s'han pogut pronunciar perquè saben que tot això és muntat i que tot això no tenen cap prova del que diuen.